permeteu la llicència, jo faré avui una mica dualitat, és a dir, de moderador, de presentador, per dir una forma, però també d'escriptor, ja que aquest any he tret llibre nou, aquí teniu els tres llibres, i al final us parlaré un minutet de mi, perquè de fet avui les protagonistes són la Laia i la Còmia. Laia Perarnau, ets llicenciada en Ciències de la Comunicació per la Universitat Autònoma de Barcelona i en Història per la Universitat també de Barcelona. Vas començar la teva carrera professional en premsa escrita, però ben aviat vas decantar per la televisió, concretament per ficció televisiva. Actualment treballes a Televisió de Catalunya, on has estat guionista de programes de temàtiques diverses. També ets autora del llibre de gènere fantàstic El secret de l'església del cap mort i coautora dels llibres infantils El superiaio i la Martina en el mite d'Ícar i El superiaio i la Martina en el mite de Cronos. Avui ets aquí i ens presentes una novel·la històrica, Francesca de Barcelona, que va ser el Premi Néstor Luján de novel·la històrica el 2022. Diu que a la Barcelona de 1382, la Francesca és una noia cristiana de 15 anys que ajuda a la seva àvia Bonanada a fer de llevadora. L'àvia li ensenya els segrets de l'ofici i la introdueix en el domini de les plantes remeieres. Però ella no en té prou. I malgrat que viu en un entorn molt humil, té la ferma determinació de convertir-se en metgessa i cirurgiana. Només hi ha un problema. Aquesta és una professió reservada als homes i fer-se un lloc és gairebé una quimera. Gràcies al seu ofici de llevadora, visita sovint el call. Allà coneixerà l'Estruc, un noi jueu provinent d'una nissaga de metges que vol estudiar medicina. Tots dos arribaran a l'acord de compartir coneixements. La Francesca li ensenyarà tot el que sap sobre plantes i ell li donarà accés als seus llibres, però la medicina no és la seva única passió. La Francesca està enamorada d'en Martí, el seu amic d'infantesa, i amb aquest amor s'iniciarà en la vida adulta una vida trepidant plena d'obstacles, amor, traïcions i passions. És el que té l'amor a vegades, no? Que té les dues cares. Basada en una història real i amb una narració absolutament enlluernadora, Laia Perarnau ens endinsa magistralment a la Barcelona del segle XIV, quan les malalties feien estralls, i ens fa vibrar amb la vida d'una dona extraordinària, plena de determinació, que va lluitar incansablement contra els límits imposats a les dones de la seva època. Moltes felicitats, Laia. Gràcies. De guionista a escriptora, perquè bàsicament tu tens una carrera molt gran com a guionista, i ara novel·la històrica. Com ha estat aquest trajecte? I quines diferències hi ha entre fer guions i fer llibres? Quantes preguntes. Ves, me'n recordaré de tu. Abans de res, doncs, jo soc guionista, com bé deies, però amb una formació d'història, perquè m'encanta, i de fet és la meva segona carrera, que diuen que és la que de debò t'agrada, perquè la primera cosa que tries amb 17 anys no saps què tries, i quan vaig fer periodisme realment, doncs no, potser no era la meva primera opció, i per tant, com a historiadora, l'interès és màxim en recuperar sobretot històries dignes de ser explicades. I quan em vaig posar davant d'aquest projecte tenia clar que volia que fos una història amb veu de dona, que la protagonista fos femenina, perquè tots sabem, doncs, que han estat tradicionalment obviades, oblidades, silenciades, no? Al llarg de la història tenim molt poques figures femenines i catalanes, és a dir, que siguin d'aquí poder encara menys. Aleshores, aquí se'm va disparar la neurona de la guionista que tinc, no? I transformar aquesta història en una narració viva, dinàmica, on hi passessin moltes coses, per mi ha sigut fàcil relativament, perquè ja et dic,
el tema del guió el porto molt endins i el més fàcil explicar històries amb diferents nivells, que hi hagi suspens, que hi hagi amor, que hi hagi versemblança amb el que ha passat de veritat. Per tant, quina diferència entre el guió i la novel·la, no? Em deies, penso que és un tema de, no sé, com molt vital meu, jo el porto molt endintre, el tema del guió per mi és molt fàcil de fer i poder és que hi hagi sempre un ganxo, no?, que et porta al següent capítol, et porta al següent capítol fins al final, no ho sé. És difícil d'explicar perquè per mi és una cosa molt natural. És una història basada en una història real. Sí. Com vas arribar a aquesta història i què és el que et va portar a donar-li llum? Vaig estar buscant, com et deia, una protagonista femenina per a la història, jo tenia clar que volia que fos una dona, però que havia de ser una història digna de ser explicada, que tingués interès. Em vaig estar llegint un llibre de la meva professora Teresa Vinyoles, d'història medieval, que es diu Les barcelonines a les darreries del segle XIV, que us el recomano perquè és un llibre molt bonic, que recupera figures femenines d'aquella època. I quan vaig veure la Francesca, vaig trobar-la allà, em vaig enamorar. Allò que dius, ostres, és que ja no cal que faci res, l'he trobada, és ella. Per què? Doncs perquè en una època, al segle XIV, en què les dones tenien prohibit fer de metgesses, ella no només ho va aconseguir, va ser metgessa i cirurgiana, sinó que a més el rei la va protegir i li va advertir, diguem, a tothom que si li impedia l'exercici de la medicina seria amonestat, serien multats. Per tant, hi havia una història aquí potent a ser explicada. Què va passar entre ser perseguida, la perseguien, la multaven, l'impedien que fes de metgessa? Què va passar entre això i que el rei li dona la llicència, que era la màxima distinció per ser cirurgiana? Doncs això és el que havia d'omplir jo amb aquesta... A mi no em costa crear històries, és més fàcil, però se'm va despertar al minut zero ja la vivacitat aquesta, dir, ostres, he de buscar, he de saber, he d'omplir aquest buit que la Francesca va deixar. I em va ser més difícil documentar-me, allò que dèieu en l'anterior sessió, perquè jo he fet història, però òbviament no sóc especialista del segle XIV, i entrar en el món del segle XIV, si no el coneixes, és apassionant per una banda, però complicadíssim per l'altra, perquè és que clar, no saps res, és això, has d'intentar ser versemblant. Com anava vestida la Francesca? Atura't aquí i comença a... Jo m'he llegit tesis doctorals d'indumentària al segle XIV, perquè clar, havia de fer que allò fos versemblant, que fos real, o com a mínim el que ho llegeix li doni aquesta sensació. I jo, per la meva formació d'història, havia de ser real, havia de ser verídic el que jo explicava. Per tant, ha sigut un procés preciós de documentació. Ara m'he passat més temps llegint que escrivint. Jo... De fet, em anava a preguntar com va estar la feina de documentació, i no sé si coincidiràs amb mi i amb molts altres autors i autores, que moltes vegades és més divertit i t'omple més la feina de documentació que després el fet d'escriure una història que ja tens al cap. Sí, és talment així com dius tu. El fet de quan m'estava documentant, fins i tot m'hi recreava una mica, saps allò que dius? Ara hauria de... Com anava? Com menjaven? Atura't aquí, m'agafo uns quants llibres del Saint-Sauvy, llibres de gastronomia medieval, i llavors m'hi estava dies llegint allò, perquè era un gaudi per mi, era meravellós poder dedicar aquell temps a llegir allò. I amb qualsevol ganxo, ja et dic, jo m'hi quedava allà temps llegint, escarbant, buscant, i el fet d'escriure, sí, òbviament a tots ens agrada escriure, si no, no hauríem triat aquesta professió, però com que, diguem que la història la tens al cap, la tens bastant ben travada, i és una cosa que després flueix, almenys a mi em va passar, jo, els personatges anaven bastant sols, ja, quan els vaig començar a escriure. A mi em passa una cosa, no sé si vosaltres feu servir aquest truc, però jo em poso sempre fotografies de com me'ls imagino, els personatges, i sempre trio actors de Hollywood, actrius o catalans, també en trio d'uns, i això em va bé perquè en parlen, diguem, van sols a l'hora de fer el seu camí, fins i tot a vegades els hi tens una trama preparada i quan l'escrius, no sé si us passa, que decideixen desviar-se d'aquella trama i, bueno,
fan el seu camí, no, els personatges? El que passa que això té un cert perill, i és el que a vegades veiem en moltes pel·lícules, no? Que et surt gent a la mitjana, gent del poble, amb unes dents perfectes, amb unes ungles netes i ben cuidades, i dius, no, home, que això no devia ser així. És a dir, explica'ns, ja que ho has dit i ho has estudiat, què menjaven? Perquè imagino que el poble i els senyors seguien dietes diferents. Sí, ho has endevinat. Com passa, no, aquest potser no passa tant, però hi ha diferents. Per exemple, tot el tema de les espècies. És molt important el comerç d'espècies que hi havia a l'edat mitjana, i Barcelona era un port molt important en referent a les espècies, no? El cardamom, el pebre, en fi, totes aquestes espècies que avui en dia fem servir a la cuina, en aquell moment eren luxes, eren béns que només es podien permetre o la noblesa o la burgesia, i valien moltíssims diners. Això només entrava a les cuines dels rics, dels que vivien al carrer Montcada, dels que vivien a la plaça del Rei, és a dir, el rei, la reina, els nobles. I, per exemple, jo el que he descobert, això, mirant molt de cuina, menjaven el mateix menjar, és a dir, posaven una olla al foc amb els clamàstecs, aquells ferros que baixen, i aquella olla no parava de fer xup-xup en tot el dia, i allà hi posaven, doncs, allò, doncs, la col, el que anaven, la gent més humil, diguem, podia esgarrapar havent comprat o havent venut el peix, no? En el cas de la Francesca, ella és d'origen pescador, la seva família són pescadors, doncs venent el que mal pagaven el peix, doncs amb aquells diners anaven a comprar quatre verdures, ho posaven a l'olla. Els rics podien fer guisats d'aus, de faisà, de gallina, de porc, de vedella, tenien molt accés a molts tipus de carn, i una recepta maca que vaig trobar és la del gat guisat, que si us interessa provar-la. El diguem que el gat el teniu a l'abast. De fet... Tot arribarà. Sí, tot arribarà. De fet, una vegada vaig conèixer una historiadora especialitzada en cuina medieval, i ella m'ho deia, diu, no, si mengéssim el que menjaven ells, ens explotaria l'estómac. Diu, no ho aguantaríem. I de fet, moltes vegades veus que beuen molt de vi a l'edat mitjana. I sí, és cert, vi, que moltes vegades era aigualí, però és que llavors l'aigua, poca aigua hi havia potable, no era potable, l'aigua portava... Tot arribarà. I llavors ells bevien vi perquè al contindre alcohol tots ja no tenien aquest problema. La teva obra recuperes, com ara justament s'està fent, i amb tota justícia, el paper de la dona a la història. Perquè realment la història que nosaltres, les nostres generacions, hem estudiat, sembla que sigui una història d'homes feta per homes, i que només hi havia homes. I en canvi, al llarg de la història, a qualsevol episodi històric, veiem que realment la dona va jugar un paper tant o més important que l'home. I ara, doncs, gràcies a Déu, hi ha escriptors, escriptores, autors, autores, la Teresa Sagrera, per exemple, també, que recupereu el paper de la dona. Tu creus que amb aquesta novel·la hi poses també el teu granet? Espero, sí, home, clar. A mi m'agradaria, que fa poc un periodista em va preguntar, bueno, no hauria de dir, no direm noms, però em va preguntar, com és que la teva novel·la, el protagonista, és una dona? Encara ara es fan aquestes preguntes. I em vaig quedar tan perplexa que vaig... Clar, et sortiria un moc, no?, gairebé, perquè dius, home, de debò que avui en dia encara ens qüestionem que podem escriure en personatges femenins? És que hauria de ser al revés, en tot cas, no? Recuperem el temps perdut. Anem a recuperar persones, això que deies tu, tan o més importants, que han estat obviades al llarg de la història, recuperem perquè són dignes de ser explicades i interessantíssimes, no? I han aportat molt també a la història, com la Francesca. Doncs recuperem-les, aquestes històries, i hauria d'haver-hi molts més autors i autores que escriguin sobre personatges femenins. No ens hauria d'estranyar, al revés. Sí. Tens algun projecte en marxa, nou? Sí. Algo pel cap? Sí. Ens en pots fer sincer? Mira, us diré, abans li deia a en Josep, de Ràdio Correig, que sí, i un dels personatges és d'aquí. És el pare de la protagonista, és d'aquí Correig, potser perquè
com que vaig parlar tant amb en Josep, ja em posaré un... Ell, em interessava el perfil d'un personatge sindicalista ambientat a la Segona República, que hagués nascut en una colònia, com la, en aquest cas la colònia Vidal, i mira, vaig pensar, jo també, el meu origen és aquí a Vallcebre, jo, la meva família, jo soc Pere Arnau i venen tots d'aquí, i per tant també tenia una certa, mira, unes ganes de que hi hagués un dels personatges que fos d'aquí, d'aquesta terra. Moltes gràcies, Laia. I de tu, Colla, la veritat és que no sé què dir, perquè a part que ja ets quasi bé la madrina de la nostra festa de la novel·la històrica i molt coneguda, i a més un referent, alguna excepció, com és la vida del sistema Braille, però que té sempre a les teves novel·les la dona ha tingut una importància capital. Però pels que no la coneguin tant, anem a repassar ràpidament una mica la seva biografia. Colla Valls, escritora i professora d'Educació Especial i Logopèdia. El 2010 va ser la princesa de Hate. 2011, l'Obra dels Oblidats. Després va vindre el Mercader, Les Torres del Cel, La Cuinera, L'Amor Prohibit, Etèria, Els Camins de la Llum, L'Alquímia de la Vida, i avui ens sorprèn amb El Llegat de les Cendres. Ha fet d'actriu i has participat en diverses obres teatrals i en el film de Jordi Lara, Ventre Blanc. Has fet teatre com a dramaturga, literatura infantil i juvenil. I com a premis tens el Néstor Luján de novel·la històrica del 2010, Premio de los Lectores de la Isla de los Libros el 2011, Premio a la millor novel·la en català de Leer en caso de incendio el 2012 i Premi a la millor novel·la històrica el 2012. Vull dir que realment una carrera molt, molt, molt prolífica, molt acurada, però el millor és que som els seus lectors els que l'obliguem a portar aquest ritme, perquè realment quan acabem, tanquem ja i acabem un llibre i diem, oi, el següent. Ara vens amb El Llegat de les Cendres, al vell mig del segle XIV, Barcelona encara pateix seqüeles de la Gran Festa. Durant aquest període d'incertesa, poc abans de la implantació del dret romà, un grup de dones lluita per fer-se càrrec de la recuperació de la ciutat. L'Alèxia, filla d'un mercader, la Ròmia, esclava, la Ginebra, monja de Sant Pere de les Puelles, la Caterina, aprenenta de pintora, la Llorença, vídua d'un vidrier, la Marta, filla d'un teixidor, i la Sança, capellera. Totes juntes s'uniran per plantejar una altra Barcelona, on sigui possible l'esperança, per encendre un foc nou que torni a il·luminar la ciutat. Molts, amb coratge en un món que s'acaba, el voldrien apagar. Mentrestant, el germà de l'Alèxia, en Narcís, deixeble del pintor Ferrer Bassa, intentarà donar sentit a les seves inquietuds artístiques. Eli i la Caterina fundaran la Casa dels Obradors, un projecte destinat a posar en valor noves iniciatives que es basin en les capacitats de cadascú. Tothom hi tindrà un lloc i podrà ser aprenent i mestre alhora. El foc il·lumina, però també crema i deixa cendres. Les cendres que contenen la memòria del que ha estat. I si cauen en bon recer, poden ser la llavor d'un nou futur. Ets una icona de la novel·la històrica, Colla. Què hi trobes aquest gènere perquè ho facis tan bé? En primer lloc, mira que m'ha costat, perquè dic, ai, que tinc moltes ganes de dir-vos moltes gràcies per la confiança. Jo sé que ser aquí de nou és un luxe. En aquesta ocasió, super ben acompanyada per la Laia, que li he presentat la novel·la, que no podeu deixar de llegir perquè paga molt la pena. Ja veieu que compartim cicle, el segle XIV, i que a més tenim una dèria en comú, que és fer justícia, no?, amb tot aquest món de dones que ha estat devastat i que ha estat, bueno, ignorat, absolutament. Tenim una gran absent, que tots teníem moltes ganes d'escoltar. No es troba bé, avui la nostra gran Cares Santos, però que sabeu que tenia moltíssimes ganes i que en una altra ocasió serà. Per tant, aixecarem això, aixecarem el taló tot el que puguem i posem tota l'energia perquè
trobi menys a faltar aquesta grandíssima figura de la nostra literatura. Què hi trobo en la novel·la històrica, m'has preguntat? Això m'has preguntat. Bueno, jo crec, com tots els que decidim, jo no sóc historiadora, ja veieu que jo vinc de formació de pedagoga, però sóc una apassionada de l'escriptura, de la literatura, de la història, i jo m'he hagut d'entretenir menys amb la documentació perquè he navegat molt per l'edat mitjana, hi ha moltes altres històries, i per tant tot allò de què, com vestien i com menjaven ja ho portava incorporat, i m'ha servit aquesta novel·la per explorar més la condició humana. He fet una tasca de documentació com no podia ser de cap més manera, sempre recolzada per gent que en sap, en aquest cas Alberto Reche, que és un historiador i un divulgador molt, molt i molt generós, i que m'ha ajudat en tota la recerca, que tot allò que jo deia sigués versemblant i que sigués adient. I després he fet una tasca molt important de treball psicològic dels personatges amb la Rosa Barceló, una psicòloga, en el que cada una d'aquestes 7 dones que us han anunciat a l'amic, i una nena, l'Anna, que no surt a la contra, però que la trobareu i que us enamorarà, cada una simbolitza alguna cosa, parteix d'un moment vital diferent, però que es reuneix per el que ens ha explicat, fer una Barcelona possible on hi cabi l'esperança i on les dones tinguin un lloc. Pensem, situem-nos, 1348, la gran pestilència, ens n'has parlat, les dones no podien exercir la medicina, però penseu que quan es mora tantíssima gent, més de la meitat de la població, falten mans a tot arreu. Mans especialitzades, com les dels notaris, que es moren com a mosques, perquè són els que estan més a prop escrivint les últimes voluntats, o els capellans, que també estan donant l'extremunció. Moren ells, moren elles, moren gent gran, moren gent jove, però no paguem el mateix preu si moren ells o moren elles. Si moren elles, són fàcilment substituïbles. Aquest matí parlàvem de l'esclavatge, el segle XIV era absolutament un fet normalíssim tindre esclaus. Parlo d'una esclava, de la Ròmia, de la seva vida, però es podia substituir per una serventa, o es podia substituir per una vídua que li donaven l'oportunitat. L'oportunitat de treballar, perquè hem dit que faltaven mans, però aquestes dones només podien treballar com a mà d'obra no reconeguda, perquè recordem que no tenien cap dret a ser ciutadanes de Barcelona com ells, que no podien regentar un obrador com ells, malgrat que coneguessin el negoci i treballessin amb la mateixa perícia. És a dir, l'obrador del Ferrer Bassa, del gran pintor Ferrer Bassa, nostre, hi treballava la Blanca, la seva filla, la seva dona, i és clar que hi treballaven. Coneixien el negoci fins no fa tant. Jo mateix, els meus pares tenien negoci. Nosaltres treballàvem amb ells. I allò no era explotació infantil. Allò era entre tots tirar endavant. I anàvem aprenent l'ofici. Després, evidentment, cada un feia o s'especialitzava en el que podia i estudiava perquè vam tenir l'oportunitat, no? Els teixidors d'aleshores, les dones teixien al costat dels seus marits, però quan va venir la pestilència, si van morir ells, se'ls hi van arrencar els telers de les parets. No podien exercir el negoci, no podien signar una obra del taller d'en Bassa. Aleshores, esclar, era molt, molt sagnant la situació. Després d'aquesta gran pestilència, o quan encara cuejava aquesta pestilència, pensem que el Consell de Cent va quedar un conseller. Hi ha un buit de poder important. El dret romà, Laia, va avançant. Les tataràvies de la seva protagonista i d'aquestes dones que trobareu a la meva novel·la eren molt més lliures que les nostres, les que trobareu al segle XIV. Elles, al segle XI-XII, podien comprar amb igualtat de condicions un terreny o vendre'l. Després ja no, el dret romà s'imposa i perden tots els drets. No poden ser marmesores testamentàries, no poden ser tutelar els seus propis fills, si es tornen a casar, els poden repudiar els marits que les acolleixin com amb segones núpcies. Per tant, és una situació on
no tenen res a perdre, ho tenen tot a guanyar. I una sèrie de dones en diferents moments de la història s'apleguen amb l'objectiu de sortir-se'n sumant habilitats. I us he dit que havia treballat molt amb la psicòloga també els processos de dol. Jo vaig escriure al Mercader el 2012, estic segura que la Tricia fan tot a l'entrevista. No. Sí. No. La base de la propera pregunta. Soc conscient, me perdonaràs. Després parlem, te convido a alguna cosa. El 2012 vaig escriure al Mercader. El Mercader acaba amb una escena apologètica. Això dels finals, Laia, és molt xulo. Que és molt xulo, els finals, perquè... Clar, és quan tanques el llibre i es queda aquella imatge que viu en tu per sempre, no? I és aquell final que penses, no podia ser un altre. El final del Mercader és un final apologètic, com no tinc en cap altra novel·la, perquè cada novel·la té el final que ha de tenir, però hi ha l'Alèxia, que trobareu aquí, tipus Scarlett O'Hara, saps? Allí dalt de Petres Albes, pràcticament dient, juro per Déu que mai més tornaré a passar fam, no? I a vegades hi pensava, amb aquesta dona empoderada que rep el llegat del seu pare, no?, del Mercader, i pensava, quan la pandèmia ja baixaràs, ja veurem, no?, què queda d'aquest empoderament quan hagis de xafar el terra i hagis d'arromangar-te i hagis de descalçar-te i sentis que a la societat que arribes no és a la que vas marxar, no?, que les coses han canviat i que han canviat per malament. I una mica volia que aquesta dona baixés, perquè jo també vaig baixar en un moment donat, i que passés totes les fases del dol. I quan dic que el dol, tots hem passat dols, perquè tots tenim una edat, i dols diferents. Tant pot ser la pèrdua de la persona estimada, com pot ser la joventut, com perdre la joventut, com pot perdre el desig, perdre tot el que es va perdre a la pestilència, tot el que es va perdre a la pandèmia, la salut, i totes aquestes fases estan molt estudiades. No? Que primer la negació, això a mi no em pot estar passant, ho negues, si ho negues no existeix, després hi ha la ràbia d'enfrontar-te amb aquesta situació injusta perquè no m'ho mereixo, després hi ha el disgust, la pena, el dol, la tristor, que de vegades doncs, pot acabar força malament, i després en algun moment fas aquest primer pas i dir això he de seguir, amb el que tinc, no? Amb ungles i dents he de seguir, elles estan així, ho hem perdut tot. Doncs ja veureu de quina manera, ja et deixo, s'hi posen, però hi ha l'Anna, que és la menuda i que coeja per allà, dic que t'hi poso i no, encara no, perquè, deixa'm parlar de l'Anna un segon, perquè l'Anna és una nena menuda en totes les meves novel·les, o gairebé en totes les meves novel·les, els que m'ho he anat llegint, i tinc molta sort perquè aquí tinc fidels seguidors, hi ha nens, però jo m'he passat 40 anys a l'escola pública, no? Tu deies aquest matí, Roger, que parlem d'allò que coneixem, sobretot. Jo he tingut tan a prop la canalla i sempre he treballat amb els nens molt de prop perquè he treballat amb nens d'educació especial, els últims 30 anys amb sords, no? I sé de les fases de dol dels pares, i sé de la impotència de la canalla, i sé de la mirada de les criatures, no? D'aquesta mirada que fins que no contaminem és sense filtres. I necessitava una nena que fugint d'una situació complexa, dolorosa, anés a dalt de la teulada i des de dalt mirés el món, no? I construís el seu propi món on refugiar-se i fa unes figuretes de fang, no? Com uns escenaris on ella transita. Ja. Bueno, jo crec que, almenys jo he quedat convençut i crec que els assistents també, que per tu la dona, com altres escriptores, té una forta importància a les teves novel·les. Totes són fortes, enèrgiques i lluitadores. Vols dir que no són totes una mica tu mateixa? Doncs sí, perquè no són totes ni fortes, ni sempre són fortes, ni sempre són enèrgiques, ni sempre són lluitadores. Nosaltres, les dones com els homes, sempre de la mà, de vegades som enèrgiques i de vegades som dèbils, no? El que passa és que
En la novel·la també surten els clarobscurs dels personatges. Ningú és bo del tot, ni dolent del tot, ni la sensibilitat és un atribut femení, ni la força és un atribut masculí. Fugir d'aquests tòpics és important. En aquest cas, amb aquesta novel·la, està clar que elles hi van perdre molt perquè legalment hi perdien molt. No? Però jo el que vull és, sense dictar sentències ni res de res, provocar reflexions. No? Mira, si m'ho permeteu, hi ha un moment, sí que és una novel·la de neguits, no? De focs i de cendres, però també és una novel·la de llum i d'amor, de molt d'amor. No? I també hi ha parades necessàries. Durant la pandèmia, recordeu que només podíem sortir a uns quants metres de casa i aquell espai que havíem transitat tantes vegades corrent, que només ens servia per arribar allà on volíem anar, però que allò era de pas, va redimensionar-se, no? I va agafar una importància capital. I vam descobrir que mirant amunt era un univers diferent i que hi havia floretes i cants d'ocells que no havien parat mai a escoltar i a sentir. L'Alèxia no sempre corre, ni sempre està, com li diem ara, a tope, no? No ho fa això sempre. De vegades també s'atura, perquè és important aturar-nos, no? I mirar, que no és el mateix que veure. I reflexiona, sí que hi ha colla, no? Perquè la colla de vegades és allò que dius, et poses amb cada embolic, que després a veure com te'n surts, no? Però perdre la passió és quasi un preu més gran que estrellar-te de tant en tant, i sempre hi ha algú que et va traient del foc. Perquè la Laia ens ha explicat com li ha vingut amb ella. En el cas que han llegat a les centres, vas anar a buscar la idea, et va vindre... No, és que... Us ho he intentat explicar abans, és aquesta imatge de la Alèxia triomfadora, no? Que estàs allà i de vegades t'hi reflecteixes, però la vida és això i allò també, no? I són cicles i hi ha moments, no? Per tant, jo he pensat, baixa d'aquí, perquè jo també baixo, perquè ai que em punxo, hi havia una cançó de Petiteta que deia, on vas? Al pont de les punxes. I deia, ai que em punxo. Doncs de vegades la vida és això, ai que em punxo. I saltironeges, no? Va ser això, vaig dir, no te'l vull mirar mai més aquí dalt, tan així, tan fora de lloc, tan inerta. Vull una dona que baixi a baix i que entengui que sola no se'n sortirà, perquè no ens en sortirem sols. I d'alguna manera va inventar el primer coworking de la història, perquè va crear la Casa dels Obradors, que és era una casa on aquestes dones que es van aplegar de manera obligatòria, doncs cada un anaven allà a oferir allò que tenien, no? És allò que posa la contraportada, ser mestres i aprenents alhora. Molt bé. Llavors, ja ens has comentat que coneixes bé l'època, coneixes... però, lògicament, té que haver-hi una feina de documentació. En aquest cas, com la vas dur a terme? Sí, abans, mentre parlava la Laia, he notat, no, que us volia dir, la documentació és enorme, sempre és enorme, perquè de sobte penses que ho saps tot i encara no, perquè dius, però què portava, no? I t'atura l'escriptura per anar a la recerca de... Jo ja us he comentat que l'Alberto Reche em va ajudar molt, evidentment, a tindre arxius digitalitzats ara també ajuda molt. El treball psicològic ja us he explicat que el vaig fer amb la Rosa Barceló, però hi ha una cosa molt important, els que fem novel·la històrica, que és la teoria de l'iceberg de Hemingway. Mireu, és que ens encandila, ens fascina veure un iceberg lliscant per sobre de les aigües, no? És una imatge potent, magnífica, fastuosa, però és tan maco, és tan magnífic, perquè només veiem el 10% de l'iceberg. L'altre 90% que queda submergit sota les aigües és el que sosté aquest 10%. Nosaltres, els escriptors de novel·la històrica, hem de ser prou hàbils per aquest 90% tenir-lo ben assimilat i només mostrar aquest 10%, que és el que llueix. Si passa que estudies tant i dius, no, això també vull que surti, perquè vull que vegin com ens hem lluït documentalment,
Aleshores, llisca l'acció i és quan una novel·la històrica ens cau de les mans. Per tant, jo crec que és una feina artesana, gairebé. És mostrar el compte de dir, i això és un ofici. Sí, perquè si no, és un que dius, caus amb el perill de fer-ho avorrit, de perdre el ritme, començar a donar dades i dades i dades, perquè el lector sàpiga quanto sabes, sí, sí, és correcte. Doncs és el mateix, veia? Sí. Ara se m'acudia que a mi em va passar que un cop escrit el llibre hi ha 50.000 correccions perquè te'l revises i revises i entre i trobes coses. La de les últimes va ser, ara vaig a treure tota la història, això, no? Tota aquesta part de sota d'Elisabet, que no cal que la gent la conegui perquè se sustenti aquest 10% amb lluentor, amb força i que tragui, no? I va ser una feina molt dura perquè és un dol, tu t'has enamorat d'aquelles històries i penses, ai, ara he de treure allò que em va costar 4 dies trobar amb uns arxius de no sé on, fora, i has de ser molt dur amb tu mateix, però és a favor de la història, no, finalment, que allò pugi. Sí, si no, mira, en comptes de fer un llibre fas una trilogia, dius que llargo. Quasi que no cal. O com les sèries ara modernes que ens, de les plataformes, que la que tenen una mica d'èxit les estiren com un xiclet. Jo m'he deixat de dir una cosa, és que no sé si ens tallaràs, no. Com la tele, i ens dius, ja està. Que jo us deia, segur que us deia, aquest espai que vam rescatar quan sortíem a caminar, que a més, vosaltres és que som molt afortunats perquè teníeu més estona, però imagineu-vos una ciutat que podíem caminar 4 carrers amunt i 4 carrers avall. Clar, és que era una altra cosa, això. Hi ha una escena, hi ha moltes escenes, però Laia, és veritat que el ritme de la novel·la també se sosté, i tu que ets guionista, i amb això també jo moltíssim, perquè tens moltíssima facilitat, no? Per aquells passatges que dius, bueno, doncs els lectors no ho saben, però tu vas col·locant estratègicament perquè vagi fent una melodia subterrània, no? I que et vagi duent d'un lloc a l'altre. En aquest cas hi ha estones no de meditació, però sí de contemplació, d'aturar-te. I relacionant-ho amb les dones, us volia llegir un fragment molt, molt, molt petitet del llibre, que és quan l'Alèxia rep en herència unes vinyes a Sitges. A Sitges fan malvasia en aquell moment i no hi ha mà d'obra, no? I ella va allà i veu com que ella no en sap un esborrall ni de vinyes ni de res, ella només té ganes de seguir amb aquell negoci i de tirar endavant, i es presenta allà i veu que les vinyes, clar, a l'hivern les vinyes sembla que estiguin ben mortes, però a la primavera, per allò on se les ha podat, és quan plora la vinya, no? Cau aquella goteta que de vegades està en suspensió i dius, i els pagesos diuen, la vinya plora, i després surt el primer brot, no? I aleshores, quan vol tirar endavant aquella plantació de vinyes, el pagès diu, no hi som a temps, no hi ha gent, no hi ha mans, i llavors ella diu, i les dones del poble, i el pagès diu, què voleu dir? Diu, no poden ajudar, no poden aprendre, diu, heu escoltat què esteu dient, senyora? Diu, sí, i tant, justament per això us ho proposo. Qui millor que elles saben quin mal tenen les criatures abans que aprenguin a parlar? Qui coneix millor les herbes, les seves propietats? Qui si no elles van de la mà amb les fases de la lluna cada mes de la seva vida per concebre, per parir? No? Vull dir que estem molt a prop amb aquestes dues novel·les, no? Perquè amb tota la saviesa que elles portem, no se les tenia en compte per una qüestió únicament de gènere. Moltes gràcies, Colla. I com us he dit, i podeu veure aquí, ara em permetreu que faci una llicència, un petit canvi, i com que aquest any jo, a part de ser col·laborador i moderador, també a ratos, quan la feina m'ho permet escriure, deixeu-me que us digui qui sóc. Jordi Matilló, sóc escriptor, membre de l'Associació Col·legial d'Escriptors de Catalunya, la FEC. La meva carrera professional ha estat centrada durant 25 anys en càrrecs de direcció multinacionals,
fins que el 2011 vaig emprendre el meu propi negoci com a consultor independent. És a dir, que aquí on també ho veieu, podeu considerar un emprenedor, un jove emprenedor. Amant de l'Europa medieval i del simbolisme llegat pels antics consultors, he dedicat més de 25 anys a l'estudi de l'ordre del temple, els templers, desxifrant el seu punt de vista extern i social, però també el profund mite i esoterisme que l'envolta. Des de fa 23 anys sóc membre de la Gran Lògia d'Espanya. És a dir, que en aquest sentit a mi no m'importa sortir de l'armari i reconèixer que fa 23 anys que sóc maçó. Perquè sapigueu, com veieu, no tinc ni cua, ni cuernos, ni cremem sofre, ni sacrifiquem nens. Vull dir, són persones normals i corrents i a vegades fins i tot avorrides. M'agrada ser conferenciant, divulgador, sobretot d'aquests temes, del que és la simbologia i la història maçònica, els càtars, els grans oblidats de la història, els templers, i m'agrada participar sempre que puc en tots els actes culturals que hi hagi entorn de la literatura i entrevistes a mitjans. La meva bibliografia és molt curteta, molt... Espero que quan em jubili faré... A veure si t'atrapo. Però vamos, ho dubto, necessitaria tres vides per atrapar-te. Vaig començar amb Non Nobis Domine. És una història, jo diria, cavall entre la novel·la històrica i la ficció històrica. Podia haver estat Ulcreia, que és la que avui tenim aquí. I tinc una altra acabada en busca d'editorial, que és El secret de l'alba. Què tenen en comú totes? Perquè n'hi ha dos que sí que es poden considerar novel·la històrica, com podia ser Non Nobis i podia haver estat, i en canvi Ulcreia i El secret de l'alba estarien a cavall entre la novel·la històrica i el thriller, perquè de fet El secret de l'alba conté dues històries, una història que arrenca a l'edat mitjana i una actual amb uns assassinats que hi ha ara a l'Alt Empordà. El que passa és que la història de l'edat mitjana anirà avançant i al final totes dues s'acabaran trobant. Què tenen en comú en totes els tres temes que a mi m'agraden? Que és els templers, els càtars i la maçoneria, sobretot amb la seva vessant històrica. I els càtars, per què? Perquè els que esteu aquí i teniu una edat, vamos, crec que us passarà com a vosaltres, que a l'escola ens parlaven del Cid Campeador, les cruzades i tot això, però mai, mai, mai ens van parlar d'una creuada de cristians contra cristians que va passar a pocs quilòmetres d'aquí, que van ser contra els càtars, perquè, de fet, els càtars eren això, cristians que no acceptaven els dictats de Roma i del Papa. Llavors, m'agrada el fet de parlar i tocar aquests temes. I un tema que a mi m'omple i em dóna benzina per seguir avançant és que quan jo vaig treure la primera Non Nobis Domine, amb tots els protagonistes conviuen amb un segur abans de la seva caiguda, rebre de País Basc, d'Extremadura, d'Andalusia, correus de gent que l'havien llegit i que em donaven les gràcies perquè diu, és que gràcies a la teva novel·la hem sabut que van existir els càtars, què eren, qui eren i com vivien, diu, i ara han buscat més informació. És a dir, si no se'n parléssim d'ells, això quedaria oblidat. Jo crec que és una mica la tasca que fem, els que ens dediquem, jo molt més humil que altres, a la novel·la o la ficció històrica. És el fet d'acostar la història de forma més divertida al gran públic i que es pugui divulgar i que es pugui mantenir viva. Després el que vulgui ja buscarà els assajos, ja buscarà els treballs de recerca, d'arqueologia, d'historiadors. Perquè l'historiador fa una tasca molt bona, però jo crec que l'escriptor i l'escriptora de novel·la històrica fa una tasca molt bona complementant. I aquí us ho dic perquè jo, que a vegades per afició he assistit a simpòsios d'historiadors, a vegades se m'ha fet dur escoltar aquell professor universitari d'història, perquè sí que és un pou de sapiència i d'història, però fa
falla amb la part comunicativa. I llavors, doncs, clar, això fa que a vegades el jovent, sobretot, digui, va, és que la història és molt avorrida. No, la història és molt més que dades i dades. I de fet ara estem recuperant, com hem dit, una part molt important que és la dona a la història, que va tenir un paper molt important i que ara, doncs, gràcies a Déu, i podem recuperar. Llavors, teniu els llibres d'aquestes dues grans mestres i, si voleu, també d'aquest humil aprenent, si us agrada alguna mica també la història. Llavors... Et puc dir una cosa? Sí, d'això dels càtars, està situat a les Corberes, no? A l'últim reducte Montsegur, tots aquests llocs on van estar aguantant fins a la mort, no? Com aquell qui diu els embats dels pro-papa, diguem. Ho dic perquè és una història molt èpica i molt poc coneguda, que m'alegra molt que tu l'hagis tret a la llum, perquè jo quan vaig fer aquesta visita, que us animo a fer-la pels castells d'aquella zona, et transmet aquesta desesperació que probablement van sentir en els últims moments aquesta gent de sentir-se abocats a la mort per les seves creences. I no sé, que ens ho expliquis poder una mica més, perquè a mi em va captivar molt aquesta història. Mira, un tema que és important a vegades per conèixer, perquè jo és el que dic quan llegeixes novel·la històrica o història, el que has de fer és conèixer una mica l'entorn i no mirar-ho ni jutjar-ho amb els ulls del segle XXI. Abans a l'altra taula rodona hem parlat de l'esclavitud. L'esclavitud ara és una cosa, vamos, terrible, però fa dos segles no era tan terrible. Llavors, amb el tema dels càtars, el que és molt important, una dada. La creuada contra els càtars, primer, dic càtar, és un terme modern, ells no es deien càtars, això és una invenció, una paraula moderna, ells es deien els bons homes. Va durar quasi bé 50 anys. Clar, si una persona li dius, no, és que la creuada va durar 50 anys, s'imagina batalles... No, tingueu en compte que a l'edat mitjana es batallava a la primavera i a l'estiu, i quan arribava la tardor, tothom cap a casa i es passava l'hivern a casa, i si a cas ja tornarem la primavera següent. Llavors aquí van haver-hi diversos embats militars. El que sí que durant 50 anys va haver-hi la pressió dels inquisidors que buscaven pels pobles i per les cases els càtars. I llavors això el que provocava moltes vegades és que l'enveja entre veïns deia, no, és que aquell és càtar, o té amics càtars. Clar, amb això la inquisició ja tenia prou per aquella persona torturar-la, i si no se n'en sortia de la seva confessió, i penseu que eren confessions arrencades amb tortura, doncs si no se'n sortia, llavors el cremaven. Com les bruixes. Sí, no, no, ni més ni menys. Sabeu per què la Inquisició cremava els heretges i les bruixes? Perquè què ens diu la religió catòlica? Que ressuscitarem en cuerpo y alma. Si cremes el cos, ja l'has fotut, ja aquell no. De fet, hi ha episodis documentats aquí a Castellbó, al costat de la Seu d'Urgell, que van anar per Basenda del seu marit, que eren càtars, quan van arribar a l'inquisidor amb les tropes del rei, perquè sempre era el rei el que donava les... La inquisició feia molt bé, jutjava i condenava, però llavors s'entregava al reu a la justícia secular perquè fos qui executés la pena de mort. De fet, la Inquisició no s'embrutava les mans. Doncs quan en Pere Cadireta va pujar a Castellbó a buscar-los i a jutjar-los, es va trobar que eren morts. Portaven anys enterrats. Els van desenterrar al matrimoni i van cremar els cossos. Passa que llavors la gent del poble va reaccionar i van començar a perseguir l'inquisidor Pere Cadireta, camí de la Seu cap avall, i el van matar a pedrades. Perquè va decidir que el poble realment es desrebotava. Llavors, el tema dels càtars eren considerats heretges. Però és que la paraula heretge, etimològicament, vol dir el que no creu en el dogma de fe imposat. I no és una paraula tan dolenta. Si tu no creus en el dogma de fe que t'estan imposant, llavors et deien heretge.
I llavors, això ja et donava peu a ser jutjat i condemnat. Però els càtars eren cristians. Cristians de la primera època. Cristians de la primera època. Ells creien en Jesús i creien en els evangelis i en moltes coses. Amb qui no creien era amb el papa i el seu autopoder proclamat, ni amb Roma. Però eren cristians. De fet, l'anècdota és que abans de prendre la creuada, Innocenci III, el papa, va enviar a Santo Domingo de Guzmán, llavors no era santo, només era Domingo de Guzmán, que va ser el que va fundar els dominics, que va ser l'ordre que va heretar la Inquisició, a predicar amb els càtars a veure si es reconvertia. I Santo Domingo, quan va tornar a veure el papa, li va dir: no he pogut amb ells, són més cristians que nosaltres. Imagina't. Per què? Perquè la figura del càtar era la d'una persona que sabia fer un ofici. No mendicava, sinó que a canvi d'allotjament i menjar feia una feina artesana i moltes vegades de molta qualitat. En contrapartida, els rectors i els capellans de molts pobles eren grassos, borratxos, els agradava menjar, la barregassa, la dona vivint amb ells, donaven un exemple molt dolent. I clar, a Occitània, doncs, aquesta imatge dels càtars contra la Iglesia Catòlica, doncs, va triomfar la dels com els càtars, i això va posar en perill l'Església i el seu poder. Jo us animo a mirar de buscar literatura, de buscar informació, ara que hi ha moltes associacions aquí a Occitània que ho estan recuperant, algunes amb més èxit i altres menys, perquè aquí, si ara aneu a la Cerdanya, veureu que hi ha restaurants que diu adscrit a la ruta dels càtars. Sí, sí, molts llocs, tal, i diu menú càtar, carn a la brasa. Fotis que els càtars eren vegetarians. Sí que els cremaven amb peix a la foguera, però clar, llavors ja està, és una mica tètric, no? Usar menú càtar, carn a la brasa. Perquè els càtars el que creien eren dualistes, molt similar com els templers, dualitat. Ells creien que hi havia un déu bo, que havia creat l'ànima, i un déu dolent, que havia creat el cos que l'aprisionava. I tu deies lo de la mort. Ells l'acceptaven, els que estaven realment iniciats en el catarisme pur, ells l'acceptaven, perquè per ells la mort era l'alliberament de l'ànima d'aquesta presó que era el cos. Per això hi ha casos documentats que els càtars pujaven a la foguera perquè els cremessin alegres i cantant. Després, quan el foc ja els hi posa, sí, llavors ja deixen, però en principi ho acceptaven, i a més eren vegetarians, perquè ells consideraven que tot ser que hagués nascut de mare podia ser una altra persona, perquè ells deien: si en aquesta vida tu no ets pur, si ets pur, la teva ànima anirà amb el creador, i si no ets pur, et tornaràs a reencarnar amb un ser viu. Llavors arribaven a creure que un cavall, un conill, un senglar podia haver estat el millor la seva àvia. I dintre de la seva ignorància sí que menjaven peixos, perquè ells es pensaven que els peixos sortien als rius de l'aigua, mira, per simpatia, que no sortien d'ous posats per una femella. Són creences, doncs clar, hem d'anar a l'època, no? Però bueno, sí que és cert que és una tristor que als llibres d'història i a les escoles no es parli d'això. Abans parlàvem amb el Roger, que ens avergonyeix que algunes fortunes d'aquí hagin sortit del tràfic d'esclaus, i ha coses que ens avergonyeixen, i evidentment doncs la creuada dels càtars cristians contra cristians ens avergonyeix. Només a Montsegur, amb una pira m'han cremat 250 de cop. Són tragèdies que cal recordar. Llavors, jo us volia preguntar, també com he fet amb els altres autors,
dintre de la vostra obra, de les vostres idees, quin paper juga una mica la història de casa nostra, de Catalunya, aquesta que tenim per donar i per compartir i per disfrutar, i colla, quin serà el paper? Però sí que té 15 dies, és que té 15 dies. A veure, jo tinc, a veure, nosaltres estem malalts, els escriptors, bueno, els creadors, tots estem una mica malalts, perquè tots som creadors d'alguna manera. I aleshores és molt difícil que no tinguis un parell o tres de projectes germinals, però allò que dius, atura't, atura't, perquè si no el cap... Ets escriptor les 24 hores del dia. El Roger diu que sí, que sí. És que és veritat. Vull dir, ets escriptor quan t'atrapa un projecte, quan dius això ho vull escriure, tot allò que vius, tot allò que sents, tot allò que veus, ho relaciones amb allò. I llavors és una malaltia que, clar, els que estan al teu costat ets insuportable. Llavors, durant un temps fas veure que ets una persona normal. Eh? I si tinc un projecte, però no sé encara si tirarà endavant, és un projecte molt germinal, tinc el propòsit, no tinc més d'un, però el que està més arrelat, de fugir una mica de l'edat mitjana, perquè... Bé, perquè és el que dius tu, de vegades vas a buscar les novel·les i de vegades et venen i de vegades se't posen allí i durant... Bueno, com passa als personatges de les nostres novel·les, no? que de vegades estan en crisi perquè no accepten allò que els hi ve a sobre, com ens passa a nosaltres. I amb tota aquesta lluita doncs tens a l'epicentre del conflicte, doncs jo estic així una mica en conflicte. Per tant, ja l'any vinent, si em torneu a convidar, us ho explicaré. Jo penso que el més important és que vagi de lo particular a l'universal, no? Que aprofitant, serà, segurament que serà de casa, si és aquesta que m'està obsedint, que serà de casa, però no és tan important que sigui local. L'important és que allò que tu expliques pugui ser universal, que sigui, tingui la força de poder transcendir els pobles, el temps, els segles, etc. Però si la pregunta que em dius és si serà d'aquí a casa nostra i si serà històrica, doncs sí. Sí. La Irene juga fort perquè diu que ja la propera dels personatges no és que siguin... És que seran de Puigreig. No, un personatge. Pues ens veurem llavors per la sisena edició, no? Exacte, no, sí, jo encantada de venir i que me la publiquin. Lligant-ho amb el que deia abans la colla de les dones i les dificultats, jo torno al tema de la dona, i sobretot les dificultats que es trobaven en el segle XIV, jo el que he fet en aquesta novel·la és també agafar processos judicials que van passar de debò i posar-los aquí, que són coses que li passen a la Francesca. Per què? Perquè que tingui una base real tot el que li va passar, a mi m'ajuda a escriure, a mi personalment, potser altres autors, fabular i inventar-s'ho els hi funciona, però a mi em funciona molt més tenir una base sòlida que sé que allò ha passat, que és real, i diguem, projectar-me aquest personatge que és el que jo he fet servir de protagonista. I per exemple, no, jo he tingut a les mans una sentència judicial que castiga una dona que es deia Eulàlia, dona de Joan d'Osca, per haver estat promiscua, diguem, per haver-lo enganyat, però clar, la dona era la que patia les conseqüències, no pas el marit. Llavors a ella la condemnen, i com la condemnen? A ser emparedada viva. I aquesta sentència judicial, que ja et dic, jo l'he tingut a les mans, parla de l'espai en què ha de... És preciós aquest capítol, és duríssim, però és molt bonic. Tant, que vaig pensar, és que si m'ho hagués inventat no s'ho creuria, la gent és cert, això va passar. I fins i tot li diu, ha d'haver-hi un forat perquè fas les necessitats, he de menjar cada dia tantes onces de pa i tant d'aigua. Doncs clar, tot això, a mi com a autora, ja posats a dir allà, desvetllar els secrets que tenim els autors aquí per a l'hora d'escriure, em funciona i per això tiro molt d'arxius, no? Que amb d'altres potser no els hi cal tant. A mi em funciona fer-ho així. I pel que parlaves de la història catalana, o sigui, era, no? Ens preguntaves.
Una mica també, jo escoltava abans el Roger i l'Alfred, no és una mica natural escriure, vull dir, si fossis això suec, escriuries sobre el teu entorn, no? No, jo t'entenc, i ara que no ens escolta ningú dir aquesta pregunta, és l'única que l'organització m'ha imposat. Ah! Jo vull afegir una cosa. Vull afegir una cosa per ressonant amb el que tu dius de les sentències judicials. A la novel·la del Llegat de les Cendres hi ha, entre altres coses, hi ha dues dones que s'estimen. Dues dones que s'estimen al segle XIV. És un amor lèsbic, no? Aleshores, quan jo vaig presentar la novel·la, la meva editora em va dir... Estem al segle XIV, dic, en sóc plenament conscient, ja porto un any i mig al segle XIV, i em va dir, això com ho justificarem? Dic, doncs, justificarem amb això. Vaig posar damunt de la taula un munt de sentències judicials i un munt d'estudis dient que totes aquelles dones que havien estat acusades de tenir un amor entre dones amb una altra dona, les havien perdut totes. I és curiosíssim perquè si era a l'inrevés, si eren un amor entre dos homes, aquests els mataven en públic. Els mataven en públic i a més de manera espantosa, que ara no us explicaré perquè aviat anem a dinar i tampoc no cal. Però a les dones no. Podem fer alguna pensament o alguna hipòtesi de per què elles no? Així pensem. Per què? Se us acudeix alguna cosa? Bueno, depèn de l'època que parli... 14. Sí, vull dir que es considerava fins i tot que la dona no tenia ànima, vull dir, era igual, no? És que, esclar, és que era igual el que féssim les dones. Era igual, no existíem. Només si posàvem en perill amb ell, la virilitat. No? Però clar, si li feien banyes a l'home, sí, això estava penedíssim, però el que poguessin fer dues dones, i què podien fer si no tenien un home? Què podien fer? Era inimaginable, no? I de totes maneres, és clar, els homes sí que estava molt penat, perquè ells sí que malmetien amb les seves relacions el germen de la vida. Però elles no tenien aquesta possibilitat. Elles només eren recipients a on fer créixer allò que ells havien depositat. És que és fortíssim. De fet, Colla, una de les 14 acusacions que el rei Francesc, a través del seu secretari Novaret, va llançar contra els templers per anar contra ells, era el practicar la sodomia, l'homosexualitat entre ells. Clar, a veure, ens pensem que les clavegueres de l'Estat les hem inventat nosaltres. No. El senyor Nogaret, secretari del rei francès, va ordir una trama amb acusacions falses, testimonis falsos, documents falsos... Clar, en aquell temps hi havia fotografia, vídeo ni gravacions, però el senyor Nogaret, que no sé si va ser l'any passat, el senyor Villarejo, va fer una feina increïble perquè es pogués anar contra l'hora del temple. I aquesta va ser una de les acusacions, precisament. Va anar a buscar el pitjor que podia ser en aquella època. Sí, sí, exactament. I de càstigs, que deies tu, no explicaré. Home, també a parlar, no, dels càstigs que eren totalment acceptats, per exemple, la tortura com a mitjà per aconseguir confessions i, per tant, després sentències judicials, també a mi m'ha servit per veure un escenari, una Barcelona, en el cas de la meva novel·la que passa a la capital, amb tota la seva crueltat, no? Perquè es posaven tots aquests sodomites que se n'hi deien, per exemple, els penjaven, els cremaven, els desquarteraven en llocs ben visibles. O sigui, un espectacle, un espectacle. Allò que veiem a vegades a les pel·lícules de la Revolució Francesa, que les dones es posaven a fer mitja allà davant de la guillotina. No, doncs una mica passava el mateix, i ho feien expressament, precisament per... Era un altaveu, no?, posar-los en llocs centrals a la ciutat, a plaça del Blat, a la Boqueria, perquè la gent veiés que allò els portaria, si feien o si cometien aquells delictes, els portaria allà mateix, no? Ara que has nombrat la guillotina, m'has fet recordar que la guillotina
és una eina de pena de mort misericordiosa. És a dir, de fet, es matava la gent de formes violentes i molt doloroses. I el doctor Guillotín, que també era francmaçó, ell va voler trobar una forma de dir: jo no puc salvar la vida al reu, però sí que li puc estalviar patiment. I va ser l'inventor i el creador de la guillotina, per, com tu dius, una forma ràpida. Interessant, això. I a més, parlant de guillotines, hi ha una llegenda urbana que diu que quan a França van tallar el cap al rei francès de la Revolució, una persona del públic va pujar, va mullar les mans a la sang i va dir: Jacques de Molay, estàs penjat. Jacques de Molay va ser l'últim mestre dels templers que va morir cremat per ordre del rei francès Philippe le Bel a la isla dels jueus al Sena quan van abolir l'ordre dels templers. Sí, que ja veieu que a vegades la història podem anar enllaçant i és això, i gràcies a persones com vosaltres dues, que teniu un cap que sempre, treballant sempre, i ja em dic, doncs, colla, tens un any encara, fins l'any que ve, vull dir... Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies, agraïts per la vostra presència, i sapigueu que teniu un llibre.